Així és, va, que et convido a veure el reportatge que ve a continuació, perquè sé que t'agradarà, parlarem de videojocs, de realitat virtual, perquè els videojocs de realitat virtual estan evolucionant molt, moltíssim, i cada cop són més immersius. Avui us volem ensenyar una proposta per experimentar aquesta realitat virtual en grup, enfrontant-vos a un munt de zombis. I clar, nosaltres, davant d'aquesta possibilitat, doncs què hem fet? Enviar-hi la nostra Esther Bertran. Ai, Déu meu! M'han dit que ara me deixaran anar uns zombis per aquí. Vinga, sortiu! Vinga! Què passa? Què passa? Ai! Aquí tenim els de l'equip d'un restaurant. Avui faran més equip que mai. Hi haurà germanor, companyerisme. Que sí? Clar, clar. Preparada per la guerra. Molt bé. Estoy acostumbrada a matar persones ja. Felipe, com es mata un zombi si ja està mort? És rematar. Només necessites una arma i després les teves cames perquè podreu moure-us per tota la sala. D'acord? Sí, els zombis estan molt morts, però nosaltres estem molt vius. Ah, exacte. Els comportaments de les persones aquí queden plasmats. Totalment. Estàs tu amb fins a set companys més jugant i generant estratègies també com a grup. Hi ha hagut, sí. Amor més enllà de la mort. Ets un poeta, Felipe. Sí. Ets real o no? Soc real. I sí que és real, eh? Vinga, soldats, preparats? Sí, senyor, senyor! Millor si ho feu tots a l'hora, no? Preparadors? Senyor, sí, senyor! Al torron! Ostres, tu, què portem aquí dintre? Ai, o què? Tu tienes otra arma. Oh, yeah. El arma de l'amor. Ave Maria, cuando serás mía. Ui, ara veig molt d'espai, eh? Felipe, on estàs? Estoy aquí, cariño. Ah, vale. És una passada. Tens pisos per sota, pisos per sobre. M'he trobat com figures rares. Ai, que no te m'acostis tant. És el que tinc en Felipe aquí, que me la salvarà. Estan preparats. Som-hi. Uah! Ui, hi ha molts zombis! Ah! Vinga, fem una barrera aquí. Molt bé, Volangerí. Estem una mena de bastida. Mira, aquí hi ha un cono. 10 o 12 metres d'alçada. Ah, vale, vale. Ai! Ah! Fora! Merda, merda, que m'atrapen! Cobriu-me! No me deixeu sola! Ai, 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 ai! Ah! Anna, estàs bé? Al cap, al cap! Fora! Ah! Ara! Oh! Ostres! És flipant, sobretot amb el gordo aquell que ens volia atacar. Fora! M'ha encantat, la veritat. Una passada total. La mà em feia mal de tant. Sembla que vinguin a tu, corres, m'he caigut. Lo repetiré una, otra i otra vez. No tinc paraules. He començat amb veu i surto sense veu. Heu de venir a provar-ho.